L'acte del partit el 18 no hi és. Pablo Rioja que ho prova. Que peón. Marc Ramon que intentava marxar. Al final es recupera l'equip de l'Àguilas. Surt en contracop. Ho intentava. En l'esquerra del seu atac. La deixa cap enrere. Pot armar el xut. Al final si l'escapa una mica la pilota. Cana de menys a més. De trabalengües. Una altra vegada l'últim que ho pot provar. Ho provava un altre. Un dels González. En cap. Faltaven un parell de minuts. Si no recordo malament, gol. I a 7. Un altre que pot. Que bé, Javier. Que bé, ya tenemos. Es el equipo del New Team. Que bona aturada ara. Bien. I disputada. Si és una llàstima que acabi de recuperar l'Àguilas. La pot tindre. Gol. I el 11, ¿no? ¡Quin gol! ¡Arro! Como se lo sabe ya. Castres Productions, no hi ha res, un 3x2, és Carles per Carlos, 4 i 14 de la tarda. Al final.